No són pancartes de protesta, són d'homenatge. Cadascuna té el nom d'un veí del barri que el 1714 van haver d'abandonar casa seva expulsats per les tropes franco-castellanes. La idea ha sorgit d'un veí que recorda així els que hi van viure abans que ell. Hi havien passat 300 anys i no hi havia hagut encara, que jo conegués, cap homenatge, cap memorial públic en reconeixença al patiment d'aquests 5.000 foragitats del barri. A les pancartes hi ha 73 cognoms que corresponen amb els cognoms de les famílies que vivien a les cases que s'han trobat dins el jaciment del Born. I s'han agafat una mica com a bandera, com a representació, diguéssim, d'aquests prop de 5.000 foragitats de la Ribera. Les pancartes pengen de balcons de cases particulars del voltant del mercat. El Frederic va anar en persona, casa per casa, per explicar el projecte i demanar col·laboració. En general, podríem dir que la resposta és molt positiva. Van fer les 73 lones, evidentment sense saber quin grau d'empatia trobaríem per part dels veïns. La veritat és que al final les 73 lones pengen de nou al barri. Els cognoms dels veïns de la Ribera de 1714 lluiren als balcons del barri fins al 17 de setembre.